L'edat mitjana acostuma a ser vista com un període de retrocés de la humanitat, però moltes coses de les quals coneixem avui dia tenen el seu origen justament en aquest període, com per exemple serien els hospitals. El meu nom és Mireia Brasó Sureda i he dedicat el meu treball de recerca a la investigació de com era la medicina a l'edat mitjana a la corona catalana-aragonesa. En primer lloc, vaig fer una àmplia investigació teòrica en què vaig abordar diversos temes, entre els quals les epidèmies i malalties i lesions físiques més comuns, així com els tractaments i remeis que se'ls aplicaven. De la mateixa manera, també he tractat temes com les principals formes en què he obtingut aquesta informació, entre les quals en destaquen les anàlisis de restes humanes trobades en necròpolis. Així mateix, en ser d'una zona mediterrània vam rebre moltes influències d'altres zones, principalment la italiana, i cultures com serien la jueva o la islàmica. Una vegada tractats els principals problemes de salut, vaig procedir a investigar sobre els llocs on els tractaven. Així doncs, vaig parlar dels inicis dels hospitals, en què eren principalment llocs a prop de zones de pelegrinatge o bé monestirs que acollien a pelegrins, malalts i persones sense llar. La seva funció no era molta. Això no obstant, lentament van anar patint una institucionalització i millora. En destaquen principalment hospitals específics segons les malalties, com els hospitals de leprosos, i grans hospitals a les capitals catalanes que sorgien de l'unió d'altres hospitals més petits, com seria el cas del Santa Creu de Barcelona. Aquesta millora assistencial no va venir només per les millores dels recintes, sinó també per la professionalització dels metges, en què l'any 1289 es va prohibir l'exercici de la medicina sense una llicència. Durant aquesta etapa hi ha diversos metges destacables, però entre ells cal remarcar Arnau de Vilanova, que va tractar temes molt reformadors per la medicina de l'època, fent que els països catalans estessin davant de la medicina occidental del seu temps. Així doncs, també van anar sorgint diverses facultats de medicina, de les quals va tenir molt renom la de Montpellier, que va ser fundada el 1289 amb el consentiment de Jaume II d'Aragó, que governava llavors sobre aquelles terres. Aquesta facultat va ser la millor del seu temps i hi va estudiar i exercir de professor el mateix Arnau de Vilanova i també altres metges molt destacats. Avui dia és la facultat de medicina més antiga del món que continua en funcionament. Ja per finalitzar la part teòrica, vaig dedicar un apartat especial a les herbes medicinals, ja que van ser molt utilitzades i no només se'ls atribuïen propietats medicinals, sinó també de màgiques. Així doncs, no només vaig centrar-me en els remeis, sinó també en qui els feia i en l'evolució d'aquestes tècniques remeieres fins avui dia. A la part pràctica, vaig voler buscar donar una part útil en el meu treball, que pogués servir a la societat. Així doncs, en primer lloc, vaig fer un quiz interactiu que constava de 10 preguntes curioses sobre la medicina medieval catalana i la seva posterior resposta. Aquest qüestionari interactiu buscava transmetre els punts més divertits i destacables que havia après en la part teòrica. I per distribuir-lo, vaig fer un cartell publicitari amb un codi QR que vaig penjar en llocs públics com biblioteques i centres mèdics. En total, vaig aconseguir que 154 persones el contestessin. A continuació, vaig realitzar una entrevista a una remeiera que havia adquirit els seus coneixements a través de generació en generació, per així aconseguir una visió de com havia evolucionat les tècniques remeieres fins als nostres dies. Tot seguit, vaig realitzar els remeis mèdics medievals més comuns de l'època. El primer va ser l'oli de cop, el qual avui dia encara s'utilitza i es fa a través de la maceració d'un oli hemipèric durant 40 dies a sol i serena, és a dir, sol de dia i fosc de nit, i que si en donar-se un cop s'aplica pot evitar la formació del morat o bé que sigui més petit, així com disminuir el dolor de la zona afectada. Tot seguit vaig fer una sopa de porros, que era molt utilitzada per combatre els encostipats. Llavors vaig fer un oli de romaní, que segueix els mateixos passos que l'oli de cop. Aquest, tot i ser molt utilitzat per afeccions de la pell i per evitar les males olors de l'època, en el meu cas el vaig realitzar per llavors poder fer el cerat de romaní, una de les cremes més comuns de l'època per curar afeccions cutànies i que es realitza a través de desfer l'oli amb cera d'abella. Aquest el vaig posar a prova amb 2 pacients amb característiques de pell diferents durant 15 dies. En tots els pacients va tenir efecte, no obstant, aquest no va ser tant com el que obtindríem amb una crema d'avui dia.
Ja per finalitzar la part pràctica, vaig fer dos estrops més habituals per fer front als encostibats, que aquests van ser el de romaní i el de saüc. En conclusió, el meu treball m'ha agradat molt. He après moltíssimes coses molt interessants que no són gaire conegudes i les he pogut transmetre a altra part de la població. Així mateix, opino que és important reflexionar sobre el passat per valorar el que tenim avui dia i motivar-nos a seguir investigant.